un any després de la històrica jornada de la vaga i de la manifestació feminista del 8 de març de 2018, el 2019 ha sigut un altre èxit rotund. El moviment feminista en general i les periodistes feministes en particular alguna cosa tenim a veure en este èxit. No hi ha volta enrere. Les mobilitzacions del 8 de març han vingut per quedar-se fins que no aconseguim trencar amb la desigualtat existent encara a tots els àmbits, inclosos els mitjans de comunicació. Des de la Federació de Dones Progressistes premiem a les fotoperiodistes feministes valencianes i ho fem per la implicació i capacitat de mobilització en la vaga del 8 de març de 2018. En aquest moment, dins del moviment estatal, les periodistes paramos. Ara, les periodistes valencianes continuem la tasca al País Valencià agrupades com el col·lectiu Les Beatrius. Abans que Emilia Bolinches i Ana Jimeno recullen el premi, escoltem a Enrique Soriano, president del Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Bien, buenas tardes. En primer lugar, agradecer a Dones Progresistas el participar en este acto de entrega de unos premios que se han convertido en un acontecimiento anual de la agenda feminista. Unos premios que reconocen la labor que realizan personas y entidades de muy diversos ámbitos y muestran una pelea cotidiana por la igualdad de derechos, por el feminismo. Los medios de comunicación en general y los medios públicos especialmente tienen un rol fundamental en la vida de las personas. El manifiesto de Les Beatrius para la celebración del 8 de marzo decía, entre otras cosas, que los medios son una pieza clave en la generación de opinión pública, su influencia como plataforma de socialización, su impacto en el mantenimiento y la consolidación de una cultura machista es sobradamente conocida. Decía también que, del mismo modo que normalizan y extienden un imaginario poblado de discriminación y violencia contra las mujeres, los medios tendrían que ser una potente herramienta de transformación hacia una cultura libre de machismo. El compromiso de los medios públicos valencianos es con la erradicación de la cultura machista, con la desigualdad, con la lucha contra la desigualdad por razón de género, unos medios que apuestan por incorporar la perspectiva de género de forma transversal, con propuestas no segmentadas por sexo y estereotipadas. Estos son nuestros compromisos, pero creo que esta tarea tiene que implicar a todos los medios de comunicación y en ella las periodistas y las fotoperiodistas tienen mucho que aportar. El 8 de marzo del pasado año fue un momento histórico, marcará para siempre un antes y un después. Las mujeres lograron una movilización sin precedentes contra la desigualdad de género en todas sus vertientes y situaron a nuestro país a la vanguardia del feminismo. El éxito del 8 de marzo de 2018 tuvo en cuenta muchos colectivos implicados. La contribución a esa movilización de las periodistas y las fotoperiodistas fue esencial. Trasladaron a toda la sociedad la necesidad de mostrar colectivamente que las situaciones de desigualdad están presentes en el día a día y que requieren ser visibilizadas. A nivel estatal, como se ha dicho, la referencia fue el movimiento Las Periodistas Paramos. En Valencia, las mujeres periodistas constituyeron una red para trabajar activamente por un periodismo feminista. Fue la xarxa de dones profesionals valencianes por un periodismo feminista, Les Beatrius, recuperando también como referencia a la periodista y escritora Beatriz Rivera. Este grupo de mujeres ya logró sumar cerca de 200 adhesiones en el manifiesto Periodisme sense masclisme. En 2018, las periodistas, fotoperiodistas profesionales de diferentes ámbitos de la comunicación contribuyeron de una forma decisiva al éxito sin precedentes de la jornada del año pasado y sembraron una semilla que no ha dejado de crecer. El 8 de marzo de este año, Les Beatrius han querido poner el foco en las noticias falsas que incitan al odio contra las mujeres reivindicativas. Noticias que, como señalan, intoxican las redes, pero si además se proyectan sobre los medios tradicionales, en ocasiones acaban normalizando la mentira. Las noticias falsas se convierten en un anzuelo que justifican la desigualdad cuando no el ejercicio de la violencia. Son un grave peligro para el progreso de la igualdad de mujeres y hombres y para la democracia.
La incorporación de la perspectiva de género a los medios de comunicación es la otra reivindicación que les Beatrius ponían de manifiesto en el contexto de la celebración del 8 de marzo. El último informe del proyecto de monitoreo global de medios señalaba que en España la visibilidad de las mujeres es muy inferior a la de los hombres. Como dato, se señalaba que en los 5 años precedentes al estudio, las mujeres solo suponían el 28% de los sujetos y fuentes de las noticias de la prensa escrita y los informativos de televisión y radio, el 33% de las noticias digitales y de Twitter, y solo el 9% de las personas expertas consultadas por los periodistas para hacer sus piezas. Espero que en el siguiente informe, que se supone saldrá el próximo año, 2020, la situación cambie radicalmente y esperemos que en la medida posible hayamos contribuido a ese cambio. En APUN, la perspectiva de género nos la creemos y la practicamos. Y lo podéis comprobar, y si no, pues ahí está Julia Sevilla en el Consejo de la Ciudadanía para vigilarnos. Les Beatrius también han puesto en manifiesto su voluntad de trabajar para erradicar las prácticas patriarcales e incorporar perspectiva de género en estas últimas fallas. El jurado de mujeres de las fallas de la sección especial han puesto de manifiesto de una forma práctica y directa, como ellas mismas han dicho, que no se puede esperar al 2020 para hacer efectivo el derecho a participar en igualdad en todos los espacios de decisión y que la imagen de la mujer sea respetada de forma efectiva. No me queda sino felicitar a les Beatrius por su contribución al éxito del 8 de marzo y por contribuir a crear una herramienta de transformación hacia una cultura libre de machismo. Bona vesprada. Com a representant de les Beatrius, vull agrair en primer lloc el Premi a les Dones Progressistes. És per a nosaltres una alegria i una gran satisfacció que ens obliga a ser més responsables pel fet de que el premi vinga d'una associació que durant tants anys i sense interrupció s'ha dedicat a premiar el treball de persones i col·lectius feministes. Moltes gràcies. Sou i sempre sereu una valuosa referència per a nosaltres. I comença per respondre el que moltes dones m'han preguntat. I això de les Beatrius què és, Emília? És el nom d'un col·lectiu de fotoperiodistes i periodistes feministes del País Valencià. Hem emprat el nom en memòria de Beatrius Sivera, que és la primera periodista valenciana que va treballar en les redaccions de la República. No és molt coneguda perquè el franquisme la va represaliar i la va silenciar. Ara ha arribat el moment de recuperar-la. La història de les Beatrius és curta però molt intensa. Neix en les vespres del 8M de 2018, com ja s'ha dit. Recordareu que aquell 8M va ser un esclat històric que ho va canviar tot en el feminisme espanyol. Així algunes periodistes, amb Ana Quimeno, van anar ajuntant-se al voltant d'un manifest que cada dia tenia més signatures i més companyes que se sumaven. Quan es van cridar perquè ens unírem al manifest estatal de les periodistes Paramos, nosaltres ja teníem el nostre, però es van afegir a l'estatal. I en tot l'estat van arribar a ser més de 8.000 periodistes. Aquell 8M van quedar en el parterre, eren adjuntes a la manifestació i fer-nos la foto de família. Eren 211 periodistes i fotoperiodistes professionals de la comunicació. Després van passar les falles, la Setmana Santa i la Pasqua i van començar a inquietar-nos. Per què? Perquè van detectar el perill de que tot l'impuls, les energies i l'activitat desplegada quedaren oblidades. Rosa Solves i jo, està per ahí,
Van pensar que això no es podia perdre, que era una oportunitat única i que havien d'aprofitar-lo. I van telefonar a Ana Jimeno, de nou, i una vesprada es van reunir les tres. Va haver una sintonia total i es van confabular per continuar l'esperit del 8M, per organitzar-nos d'una forma definitiva. I van començar a reunir-nos, a afegir a les companyes de València, Castelló i Alacant, que sentien el mateix, però en solitari. Vam iniciar les comunicacions en un xat en Telegram, el logo, les fotos, la presència en Twitter, vam inventar-nos un nom i un cognom. Vam establir les nostres reivindicacions prioritàries i vam estudiar quina era la millor estratègia per aconseguir-les. Des de l'estatal es van cridar i vam anar a Madrid en desembre a reunir-nos en els col·lectius que ja estaven formats en tots els territoris. No va ser difícil entendre'ns, un dia sencer, però d'ahir va eixir un acte de la reunió i un manifest de mínims, amb el model d'organització interna i els objectius de curt i llarg abast. Va quedar consensuat el nom, que és Red Estatal de Comunicadores Feministes, un logo identificador i un xat en Telegram per estar en contacte permanent. En 2019, les Beatrius comencem a escriure el nostre manifest per al 8M i finalment, ja ho heu vist, van pintar el mural dels jesuïtes en la Gran Via Ferran el Catòlic de València i van preparar els braçalets per portar-los a la manifestació. Jo pensava que en 2 dies el mural desapareixia en altres pintures, però encara està ahí. O sigui, ¿hasta quan? I ara sé que és motiu de peregrinació on molta gent va a fer-se la foto davant d'ell. I en Falles vam saltar com si s'haguera disparat un moll de la cadira quan vaig saber que el jurat de la secció especial, és a dir, les Falles més grans i de més pressupost, seria constituït en 9 homes a pesar d'haver-se presentat 5 dones com a candidates. Calia donar una resposta contundent i adequada, i la van donar. En 48 hores s'han format un jurat feminista amb membres de les Beatrius a les quals van acompanyar expertes en la matèria i representants de diversos col·lectius feministes que estan per ahí totes. Van preparar els distintius que portarien les membres del jurat, el test amb les 13 preguntes per a fer l'avaluació, i vam atorgar el premi amb la vinyeta feta a propòsit pel nostre amic Toni Ortifus. I acaba ja, perquè Ana Jimeno explicarà la situació en què es troben les periodistes i fotoperiodistes del País Valencià i les reivindicacions de les Beatrius per aconseguir una realitat més justa i igualitària. En definitiva, volem aconseguir un periodista feminista com hem escrit al nostre mural de la Gran Via Ferran el Catòlic. Avant! Gràcies, Emília. Bona vesprada. Permeteu-me que reitere de nou l'agraïment de les Beatrius que estan per allà, sobretot i per ací, per haver-nos considerat mereixedores d'este premi. Ens sentim molt honrades, emocionades, ha sigut una alegria molt gran, perquè Dones Progressistes per a nosaltres és un referent en el feminisme i també per les persones amb les que compartim avui la distinció, que també són per a nosaltres un referent. Com dia Emília, sabem que tenim una enorme responsabilitat dins de la lluita feminista, perquè el paper dels mitjans de comunicació i el nostre com a professionals dels mitjans és transcendental per acabar amb el masclisme. Estem convençudes que sense la incorporació efectiva de la perspectiva feminista als mitjans de comunicació i al sistema educatiu, en aquests 2 pilars, serà ben difícil, per no dir impossible, aconseguir acabar amb el patriarcat. Fer-ho és una qüestió no sols de justícia i de dignitat, és una qüestió de supervivència que no podem ajornar. Enguany portem ja 13 dones assassinades pel masclisme. Quina és la situació ara mateix als mitjans de comunicació? Què denunciem? Els mitjans actualment són sobretot ferramentes de producció de masclisme. Estan contribuint, llevat d'algunes excepcions, a escampar i assolir el patriarcat. Les iniciatives de canvi, que n'hi ha, estan majorment fiades al voluntarisme i a les apostes personals. Queda moltíssim per fer,
però nosaltres anem a destacar 3 coses. La primera, la precarietat laboral. A més de les dificultats que comporta per a viure dignament d'esta professió, i que l'estan patint moltes companyes i companys en el periodisme i en el fotoperiodisme, implica que no podem protegir-nos dels abusos dins de la professió. Implica comprometre la qualitat i el rigor professional i la possibilitat de fer front al masclisme normalitzat i a la ona reaccionària contra el feminisme i contra les llibertats que ara patim. La segona cosa que destaquem és l'absència de les dones als mitjans de comunicació. Som la meitat de la humanitat i aproximadament el 70% de les graduades en periodisme, però sols ocupem un 27% dels espais de decisió a les estructures dels mitjans de comunicació. Tampoc estem quan s'utilitza sistemàticament un llenguatge no inclusiu. No estem quan les fonts informatives i les veus expertes són en un 80% homes, tot i que les dones omplim majoritàriament les universitats i obtenim les millors qualificacions. Volem referents femenins que ajuden a les persones més joves, a les xiquetes i als xiquets, a construir un imaginari de possibilitats en igualtat. Volem l'autorització de la veu de les dones als mitjans de comunicació per a acabar amb la desacreditació, entre altres, dels testimonis de les dones que estem veient cada dia, per exemple, al sistema judicial i que tant de patiment causen. I per últim, reivindiquem un canvi total d'enfocament i tractament de contingut. Acabar amb la mirada androcèntrica, la consideració de la mirada masculina com a punt de vista universal, la cosificació, la hipersexualització de les dones i de les xiquetes, la normalització de la violència contra nosaltres, els estereotips i els rols sexistes. Ho volem tot, la veritat. He dit que eren 3 coses, però eren 3 amb tot dins. I pensem que ho hem de lluitar no sols des del compromís personal, des d'un exercici professional feminista, que també, sinó fent un pas més, des de la lluita col·lectiva, teixint xarxa i complicitats entre nosaltres, però entre nosaltres, periodistes i fotoperiodistes, i amb les companyes d'altres organitzacions, sent part activa del moviment feminista. Som conscients que si avui podem reivindicar tot això és perquè altres dones lluitaren abans que nosaltres i també perquè hi ha avui altres dones que ens acompanyen en la lluita. Avançar fent créixer el teixit feminista. I en aquest teixit aprofitem que avui està així la rectora de la Universitat de València per a reivindicar que ens mereixem unes universitats amb la perspectiva de gènere incorporada de manera transversal, per justícia i per rigor acadèmic. No hauria d'eixir ja cap promoció més de comunicació i periodisme sense formació en gènere. Així estem per al que necessiten. Premis com aquests ens donen energia per a continuar treballant. Moltes gràcies.